No serà més fàcil quan és difícil. Acabo de fer un vídeo de 6 minuts que no se sent perquè els auriculars aquests realment no serveixen per res, simplement els portaré perquè em tapen una mica el que és el tema de dir-te que no serà més fàcil quan és difícil i al moment més fàcil és quan és difícil. Al moment més fàcil de fer-ho és quan és difícil. Jo podria estar aquí, o sigui, jo no hauria ni d'estar aquí, ¿vale? I per què? Perquè ha sigut algo que m'ha donat aquest xip de, de fer-ho quan és difícil, perquè realment és quan és més fàcil. Això és brutal i això vull que tu recordis cada dia i això vull que tu recordis sempre. Jo he canviat una mica el mètode d'operar perquè porto, com veus, com un pare en el meu YouTube de 8 mesos. I això ha sigut fatal per al tema del flow, del flow. I el flow és benestar. El flow és, és vida, el flow és estabilitat, el flow és eh, relacions, són experiències, són sentiments canalitzats. I quan tu tanques amb una feina pensant que l'has de fer millor, jo fallo. I jo prefereixo fer-ho molt pitjor i ser el que és constant, perquè el ser constant, en un món que no és constant, et dona la confiança de ser el més constant. I aquesta confiança és la que et porta a qualsevol lloc, ¿vale? I serà la que em portarà a mi a qualsevol lloc. Llavors és per això que avui estic aquí, que no hauries de saber que jo estic aquí, però si tu entres al meu YouTube vull que sàpiguis que estic aquí sempre. Jo sé que han entrat aquí al meu YouTube 100 persones, mirant, inclús 200 en els primers vídeos, que crec que estan en privat, però han entrat com més de 200 persones. Això jo ho vaig descobrir per l'experiència que vaig tindre sí, prenent decisions en base a les meves emocions, és a dir, com una dona. I què passa? Que quan vaig fer allò la vaig cagar. I en part perquè cagar-la realment és, és, és mental. És mental. Si tens la mentalitat de no responsabilitat, és cagada pastoret. És cagada pastoret. Ara, si una cagada te la responsabilitzes quan ja l'has fet, com jo avui, després de treballar, després de penjar uns postres, dic, jo abandono el meu... O sigui, jo consumeixo més calories avui de les que em toquen, però no m'he anat avall, no he anat avall. He dit, ok, em venia de gust. Una part de mi li agrada el menjar, em venia de gust, però he sortit i la mentalitat de responsabilitat m'ha fet salvar el meu estat d'ànim, que m'ha costat tot el dia recuperar-lo per estar avui aquí transmetent algo, transmetent constància i sí, m'he responsabilitzat, he sortit del treball i m'he anat a córrer. I això no és més que tindre el xip de responsabilitat quan l'has cagat. Però s'ha de treballar constant i jo seré qui podré parlar d'això, perquè tu podràs veure i diràs, hòstia, aquest cabron realment un dia va començar el YouTube, vale, sí, va parar, però va tornar, vale? I jo ara ja no vull parlar amb el Dan, que perfecciona una sola feina i la exposa molt poc freqüentment. O sigui, jo prefereixo la confiança de ser el que està aquí, amb tu, ¿vale? I no amb tu, si no és per mi. O sigui, això al final també, una gran part dels vídeos és per mi, és perquè jo sé que estic aquí i jo puc conquistar altres objectius, bueno, tots els objectius, amb la confiança d'estar aquí. De dir, jo vaig començar, no em ve de gust estar, però les passo putíssimes per poder estar. Perquè jo quan estic aquí no és per
que em vegis amb negativitat, no és perquè em vegis amb, potser sí pena, potser sí sentiments varis, perquè m'agafaràs en diferents circumstàncies, però mostrant un bon missatge, mostrant llum al món, perquè al final jo ho vaig començar aportant llum i no em mouré sempre amb llum, no em mouré sempre amb llum. I de fet sóc una de les persones que es ve que s'acostarà a entorns de lo més negatiu de lo més negatius que hi ha, indirectament, indirectament, sense involucrar-me perquè és com no estem a nivells diferents i no t'acabes involucrant, però tu estàs allà, entre ells, entre un nivell de consciència, un nivell d'hàbits i d'entorn diferent al que jo comparteixo. Però això no treu que jo no pugui fer l'esforç cada dia per estar aquí. I em pot costar tot el dia com m'ha costat avui, que m'he presentat a la feina, doncs això, amb les ulleres de sol, llagrimant, sabent que no serà mai fàcil, que el bo és que sigui difícil, perquè així ha de ser, i ho pots averiguar a la Bíblia, investigar les primeres planes, jo només he investigat aquelles, després de el que vindrà a ser el llibre de la biografia de la llum, que m'estic llegint ara, i jo vull deixar de ser aquell que s'estanca bàsicament amb una sola cosa, perfeccionar-la, ¿vale? O sigui, em aniràs veient aquí i em costa, eh? Em costa, o sigui, no és només treure la càmera, no, no, és afrontar la vida, és afrontar la vida com l'afronta qualsevol persona, però mantenint els hàbits saludables, mantenint la responsabilitat de tindre els millors resultats possibles a la vida, perquè tu pensa que no és tindre diners, és el que té diners ha de ser capaç de millorar aquells diners, aquella cartera d'inversió, ha de saber moure-la de diferent manera perquè continuï augmentant. I per això ha de tindre una mentalitat de cap endavant, una mentalitat de abans, una mentalitat de conquistar. I serà difícil, però per què no és difícil ara? O sigui, també és difícil ara, passa que no hi ha una altra. I jo quan tingui els resultats no voldré deixar de banda aquesta mentalitat perquè això portarà a l'estancament. I l'estancament, com bé saps, l'aigua estancada es podreix. Fins aquí avui i m'ha costat tot el puto dia. O sigui, no és només un vídeo. És que hi ha una puta vida que sostindre, hi ha una família que mantindre una bona cara, hi ha sentiments que canalitzar, ¿vale? Seguiré amb tot lo planificat, però sempre mostrant una bona cara, una bona influència.